I ara anirem en directe amb en Raül, si està preparat, no sé si el tenim, perquè mos conti què és el que està passant ara mateix a Capdepera. Raül, què mos passa avui a tu i jo? Mira, Victòria, passen moltes coses, el que passa que no els he pogut dir. El que t'estic dient és que aquí, a Capdepera, estan beníssim. Estan totes aquestes nines esperant que hi aniguem quan estan en directe. I nosaltres avui, tu i jo, mos embuam, no sé què mos passa. Bones, com estàu? Bé. Bé. Molt bé, com a molt entretinguda i molt ben vestides. Què heu de fer avui? Pues vender. Ara suat, mem. Dues vestides de medieval, no? Sí. I què heu de vendre? Pues refresc, bebides, així. I comida. I menjar, molt bé. I tu? Comida. Quin nom? Núria. Núria, escolta, Núria. És a dir, la primera vegada que te vesteixes de medieval per la fira, no la primera? No. Cada any ho fas? Sí. I a part de noies, sí? Pobre, t'estan empagaïdes. Sí, bueno, veniu per aquí perquè... Ah, que sí, jo ho trobo, però estan com empagaïdes. Mira, per aquí d'això has vist Mercat Medieval de Capdepera, i és que aquí tot és a l'antiga, d'època medieval. De fet, aquests tassons i aquests plats, que són els que la gent ha de pot comprar per menjar qualsevol cosa durant la fira, després també són... Ai, perdoneu, són també retornables. I per aquí d'això, mira, tenim aquesta genteta que... Hola, bones, com anar? Damián. Damián, molt bé. Damián, ¿de dónde es usted? De Castellón. De Castellón. De Almenara. Ah, vamos a ver, ¿y en época medieval hacían estas pizzas tan buenas? Sí, sí, la fórmula del pan con queso, eso viene de los romanos. Ah, molt bé, Arvis. Esto es muy antiguo. Mira tu, fa una oloreta, encara no s'ha inventat per la tele, lo de la oloreta, però... Escolta... Esto es focaccia, del sur d'Itàlia. Se hace con tres harinas, aceite de oliva y especies. ¿Y eso lo hace usted todo aquí? Sí, no, aquí no. Aquí hago una parte y el resto lo traigo prehecho. Ah, molt bé. Però allà l'enfornen, eh? És a dir, tot ho fan aquí. Mira aquesta nina que va de guapa, hola. Hola. Què noms? Alba. Alba, i ets d'aquí de Capdepera, no? Sí. Escolta, me mostra molt aquest vestit de Maria Bàquia. Escolta, tu no vas de pagesa, però ets de ser nobles, tu. Sí. Escolta, és la primera vegada que te disfresses per aquesta fira o no? Cada any compleixes amb la tradició? A vegades. Depèn de l'any. Sí, depèn. Mira, per aquí passen uns altres... Mira, Victòria, aquí em passen uns altres vestits. Aquí, qui més qui manco. I llavors allà he vist un senyor que du el seu fill amb un carret, que jo no sé si és època medieval, duen carrets o els duen així, en braços o en nins, però ara ho veurem. Espera't, mem aquest home, vengui vostre un segon per aquí, perquè m'ha demostrat... No, vengui en seu carret, no se'n dugui. Però ara vol que el fill no m'arriba. Vol venir i ja se'n va. Bones, com estàs? Va bé. Escolta, mem, que nom és nin? Vicenç. Com? Vicenç. Mira't un Vicenç. Hola, Vicenç. Hola. No, Vicenç no m'ho dirà res, però té un carret molt guapo, mem. Què ha fet aquest carret? Pues el pedrer fa gaiatos, va pelar espalos i això, i nosaltres ho vam fer, perquè són llenyadors, són jardiners, i som empenyats, que nostre. Però, quina escenària, has vist? L'escenària de la pedrina. L'escenària de la pedrina, i el forro també l'ha fet la pedrina. Sí, i els palos del pedrer. Ah, molt bé. Idò, i ho passejareu així, no? Així, el medieval, ja fa 2 anys que ho vam fer per un germà, que ara en té 3, i ara li toca a ell. Hola, Vicenç. Que ets guapo. Què dius, men? Saluden a Maldi, digues hola, Maldi. Hola. Hola. No, és a mirar el micro, és a mirar el micro assustat. Bueno, que vagi bé, eh? Bona fira. Moltes gràcies. Mira, i per aquí de sal tenim aquests joves que jo trobo que no van gens arreglats per la fira que toca, perquè aquí, a Capdepera, tothom va vestit de medieval. Bones, que no? Hola, Mateu. Mateu, com així Mateu va vestit de l'any 2014 i no de l'any 1200, per exemple? Pues no sé, tio, és que me quería arreglar más. Sí. I no... Más que nada porque no sé dónde comprar ropa de esta medieval. No sap on comprar-la. Ara t'ho diré jo on la pot comprar. Bueno, fem una cosa, que vos pareix si després tornem a connectar en directe i que abans d'explicar-vos tot allò que podreu fer durant el cap de setmana aquí a Capdepera, a la seva fira medieval. Fins ara. Mos pareix perfecte, Raül, gràcies. Així sabrem què és el que mos trobarem. I precisament aquesta fira medieval de Capdepera ha arrencat avui de matí en la visita dels escolars. Allà els alumnes de diferents escoles de Silla han pogut parlar amb els artesans i conèixer diferents oficis. Mireu. La Fira Medieval de Capdepera ha arrencat amb la visita de les escoles al castell. Allà, alumnes de diferents escoles de l'illa han pogut parlar amb els artesans i conèixer diferents oficis. Sí, faltaria. I aquesta era la que deien una espasa bastarda o de puny i mig. I s'empleava a dues mans. Allà.
Pesa. És una peça, no? Saps que vinc d'Hortà i sí, m'ha agradat molt perquè, bueno, no ho havia vist mai, però m'ha agradat molt. Jo vinc d'Hortà i això que he vist avui no l'he vist mai i m'ha agradat molt. Jo a l'espada m'ha parescut molt gran i un poc passada i m'ha agradat agafar-la. Enguany m'ha mostrat aquesta espasa, que és molt grossa. Jo trobo que pesa molt. Amb aquesta espasa antes s'atacava i se participava en guerres. L'èlite de la sastreria està en els països àrabs, sobretot. I va començar l'època medieval perquè els servien per caçar. Era una manera de sostens per poder menjar. El que passa és que no tothom tenia aus de sastreria, aus de rapinya, a les rapaces. Com sabien antigament on era un ocell? Amb piquerols. Jo us dono material per anar passant, aneu jugant, però me l'heu de tornar, oi? Segur. No, però anar passant. Bueno, avui en dia com sabem on és un animal? Bé, venim del Barjamai, de Palma. I ens han ensenyat com agafaven les palmes per fer les bossetes de llatre. De llata. Ha estat interessant perquè, no sé, mai m'ho havien explicat i és una cosa que sempre he vist i... Sí. Molt comú i ara, a més, hi ha molta gent que la du i potser no sap d'on ve ni res d'això. No, res d'això, que ara com tothom du aquest tipus de bossetes fetes en aquest estil, però si és interessant saber com es fa. El que se fa és que se passa això pel cos. Se deixa aquesta, se passa pel cos, en s'estanar aquesta s'agafa la palma que tu vols rebessar, la veus? I llavors no s'estira en la mà, en la mà l'únic que fas és aguantar la palma perquè no te fugi. I per rebessar-la el que fas és estirar en el cos, pegues una estirada seca i la palma ve. Avui ens han fet venir aquí per fer un treball a l'escola que és entrevistar un artesà i descobrir més per el castell i tot el que podem descobrir de Mallorca que ja no sabíem. Por lo que ha hecho él es un trabajo, por lo que veo, un poco duro, ¿no? O sea, está el sol, tiene que trabajar con martillo, con... No sé cómo se llama eso, creo que es un... Sí, ¿no? Sí, un pincho o algo así. Y ve, me ha parecido bien y una nueva experiencia. Es un trabajo interesante, la verdad, tiene muy buena pinta, pero lo que encuentro difícil es hacer la forma de las hojas. Tiene que ser difícil, hay que tener mucha imaginación. Sí, la verdad es que está muy bien el trabajo. Jo soc de Cap de Pere i ara hem vist com es fan la guitarra i el violí. Hem vist com han fet les ximbombes, els sons i tot això. I després hem vist també uns altres instruments. Pues nosaltres hem vist la ximbomba i si hem vist com funciona més o menys i si és grossa, pues és greu, i si és petita, sona agut. Has d'anar a escola. I el petit diu, tens on. Vinga, vam altre. Què ets de sent d'ell? Jo he après que els instruments eren una forma de comunicar-se, que sa mare criava a sa filla amb els instruments. Alguns no només han escoltat les explicacions dels artesans, sinó que s'han atrevit a participar d'alguns oficis una mica més arriscats. Els alumnes més grans han pogut passejar en grups per tot el castell i els petits, tots junts, també han gaudit d'un matí ple d'experiències medievals.